25 segons per a recordar el punt final a esta temporada per a que el València Bàsquet es proclame campió de la Lliga Femenina. Que bé sona el València Bàsquet, que posarà una bandereta més en la Fonteta de Sant Lluís, Nacho. Bueno, posarà en lo més alt del pavelló. Sí. No van a competir res. S'esgotarà. S'esgota, s'esgota. La excel·lència. 3, 2, 1, 0, campiones de la Lliga Femenina, el València Bàsquet fa història, sí. I enceta este títol l'equip valencià. Me'n vaig. No, ha sigut increïble. Jo també, espereu-me que arribi a Salamanca. On vas? Increïble, increïble. La perfecció, la contundència en la segona part, la excel·lència per part de Raquel Carrera, de Lauren Cos per encarcelar este moment definitiu del partit. Ha passat per damunt de Perfumeries, que la segona part no ha trobat disciplina defensiva, rigor en atac per emportar-se la Lliga cap a València.